Per mi ha sigut molt bona experiència i vaig conèixer les activitats que es fan dins de la biblioteca Can Peixabet, que no és només una biblioteca, s'hi fa moltes activitats solidàries, amb altres, col·laborant amb altres entitats, i hem tingut el plaer de conèixer el Sergi, que ha sigut una persona superamable i ha tingut molta paciència per explicar-nos amb tots els detalls tots els serveis i activitats que es fan dins de la biblioteca.